Són 10 persones i aquest matí aniran de la plaça de l'Església de la Garriga a la plaça de la Porxada de Granollers. Cadascú d'ells ho farà amb un mitjà de transport diferent en una nova edició de la cursa de transports. És així que ho faran en cotxe, moto, tren, la combinació de tren i bicicleta, autobús, bicicleta elèctrica, bicicleta mecànica o bé corrent. És que no és una cursa competitiva, sinó és una cursa per comparar diferents mitjans de transport i veure quin és el més eficient en quant a cost econòmic, cost energètic i temps. Faig el recorregut amb tren i bueno, l'estació de destí és Granollers-Canovelles. Des d'allà hauré de caminar 1 quilòmetre fins a la plaça de Porxada. Jo ara, quan ens donin el tret de sortida, aniré cap a la parada de la carretera nova i el primer autobús que vagi cap a Granollers l'agafo i paro l'estació. O sigui, no té pèrdua. És més un tema de que els horaris sé que és una freqüència una mica estranya perquè hi ha diferents destinacions i, per tant, hi ha diferents línies. I bueno, m'ha estat molt difícil trobar-me els horaris correctes a la web. A 8:45 en punt, cadascú d'ells ha anat a peu a buscar el seu mitjà de transport i les bicicletes i el corredor ja han enfilat cap a Granollers, fent-ho com ho farien en un dia sense cursa. En el cas del tren, el mitjà ha arribat 5 minuts més tard. 21 minuts exactes després d'haver sortit de la Garriga, ha arribat a la Porxada la primera bicicleta que ha estat acollida per Granollers Pedala i la plataforma del transport públic. Un minut més tard ho ha fet la segona i encara ha trigat un minut més a arribar a la moto, seguida de la bici elèctrica. El cotxe ha trigat 34 minuts, el tren 31, el vianant corrent 39 i el bus 52. He fet el trajecte que faig habitualment, que és passant pel riu, seguint de la Garriga, seguint el Congost fins aquí a Canovelles i després a Granollers. He trigat 22 minuts. I bueno, he apretat una mica, haig de dir. He anat amb bici de carretera, sí, apretant una mica. Alguns dies que si he de baixar amb cotxe de la Garriga trigo el mateix o més a vegades i tot. He arribat fins aquí a Granollers pel riu i he aparcat al pàrquing Blaus, que està aquí a tocar del teatre. Corrent, he vingut pel riu i he tardat uns 40 minuts. El transport amb més cost econòmic ha estat el cotxe. S'ha calculat una despesa de més de 7 euros, incloent el pàrquing, seguit de la moto, amb 2,95 euros, i el bus, amb 2,24. El cotxe, l'autobús i la moto també han estat els mitjans que consumeixen més energia.